es constitueix la Comissió Plenària Intermunicipal de les Fonts. Aquest òrgan sorgeix per donar continuïtat al conveni ja existent entre els ajuntaments de Terrassa i Sant Quirze, amb l'objectiu d'impulsar accions que ajudin a la coordinació i la millora dels serveis que es presten a les Fonts. Un ramat d'uns 120 caps de bestiar entre ovelles i cabres pasturarà des de la primera setmana de novembre per diverses zones del Parc Natural de Collserola. Ho farà per netejar el bosc i mantenir en bon estat les franges de protecció d'incendis. És una prova pilot que s'aplicarà en diverses zones i que, si els resultats són bons, es convertirà en una forma complementària a les màquines tradicionals per prevenir els focs. Agustí Vaques és el nou entrenador del Terrassa Futbol Club. El que també va ser jugador de l'equip agarenc ha estat l'escollit per substituir Toni Rodríguez, el qual era destituït ahir en el càrrec. El Consell d'Administració del club prenia aquesta decisió pels mals resultats del primer equip en les darreres 5 jornades. Què tal? Bona tarda. El barri de les Fonts ja disposa d'un òrgan de coordinació entre els ajuntaments de Terrassa i Sant Quirze. Sorgeix amb l'objectiu d'impulsar accions que ajudin a coordinar i millorar els serveis que les dues administracions locals presten al barri. La comissió plenària es reunirà cada 6 mesos per recollir les propostes veïnals. Aquest dimarts ha quedat constituïda la comissió plenària intermunicipal de les Fonts. En un acte presidit per la primera tinent d'alcalde i regidora del districte 3 de l'Ajuntament de Terrassa, Rosa Maria Rivera, i per l'alcaldessa de Sant Quirze, Elisabet Oliveres, entitats i representants municipals s'han reunit al centre cívic Torre Julià per expressar les seves propostes de millora pel barri. Aquest òrgan sorgeix per donar continuïtat al conveni firmat el 2008 entre els dos ajuntaments amb l'objectiu d'impulsar accions que ajudin a la coordinació i la millora dels serveis que es presten a les Fonts. En aquesta primera trobada, bàsicament, hi ha uns reptes que tenen a veure amb educació, per exemple, els nens, els de Bressol, on poden anar a estudiar, i en aquest cas l'Ajuntament de Terrassa ha ofert als habitants de Sant Quirze que l'any que ve, el curs 17-18, puguin inscriure's amb la mateixa puntuació a l'escola Esquitx, que està situada a Can Parellada. A més, la primera sessió de la Comissió Intermunicipal també ha servit per anunciar que les persones grans del barri, que pertanyen a l'administració de Sant Quirze, disposaran de les mateixes bonificacions que els terrassencs en les targetes de transport públic T Blanca. Sobre la taula també hi ha altres reptes de futur, com la millora en termes d'accessibilitat a l'estació de ferrocarrils, l'eliminació d'una zona tarifària, la supressió del peatge de l'autopista C-16 o la construcció d'un nou camp polivalent per a la pràctica del futbol i del rugbi. Tant la representant política terrassenca com l'alcaldessa de Sant Quirze han destacat l'ambició dels projectes i han manifestat que el marge de millora encara és molt ampli. Hem de veure com podem millorar aspectes tan importants com és un IBI o una taxa de residus, que són dues administracions totalment diferenciades amb bonificacions i taxes diferents i que, per tant, això és molt difícil de posar en comú. Les Fonts és un barri molt peculiar, amb unes associacions molt determinades, que totes elles estan molt creuades entre elles. Llavors, el que volíem, i pensem que és necessari, és tenir la veu d'aquesta gent que no està associada però que té criteri, que també té criteri, que també pensa, i aquesta és la que ens està costant. És la que hem de millorar, hem d'aconseguir que vinguin. Amb una periodicitat de dues trobades anuals, la Comissió Plenària Intermunicipal persegueix copsar les necessitats dels veïns de les Fonts, potenciant els canals de participació. Canviem de tema. Ampliar l'horari d'obertura de les piscines municipals costaria 516 euros per hora extra. Així ho assegura un informe que s'ha fet per tal de decidir l'horari que es destinarà al bany naturista. L'informe s'ha donat a conèixer a la Comissió de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa. Ampliar una hora al dia l'horari de les piscines municipals costaria uns 37.000 euros, estendre la temporada de bany fins a l'inici del curs escolar 46.000 i totes dues gairebé 85.000. En altres paraules, 516 euros cada hora. Ho diu l'informe que va encarregar el govern a petició de la Junta de Portaveus per poder decidir en quin horari i en quina piscina s'habiliten dues hores setmanals dedicades al bany naturista. L'informe s'ha donat a conèixer als grups municipals a la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat d'aquest dimarts. A la propera reunió debatran quina solució adopten.
A la mateixa comissió, l'equip de govern s'ha mostrat optimista en que Terrassa pugui rebre fons europeus per a polítiques de desenvolupament sostenible. El projecte local va quedar fora de la primera convocatòria d'estratègies de desenvolupament urbà sostenible integrat d'UCI i ara se n'ha obert una segona de 15 milions d'euros. El projecte de Terrassa, que beneficiaria diversos barris del districte tercer, va obtenir una puntuació de 64 sobre 100. L'únic projecte seleccionat, presentat pels ajuntaments de Barcelona i Santa Coloma de Gramenet, va obtenir un 78. Ara l'Ajuntament de Terrassa té fins al 15 de desembre per presentar nova candidatura i durant el mateix projecte ha ampliat en els aspectes on la puntuació és millorable i amb més marge de maniobra. El Ministeri de Foment ja ha anunciat que s'obrirà una tercera convocatòria dels d'UCI. A la Comissió de Cultura també s'ha donat a conèixer la proposta de modificació del reglament del Consell Municipal de la Cultura per adaptar-lo al Llibre Blanc i al nou reglament de participació ciutadana. El Consell reduiria el nombre de membres a la meitat, ja que els experts designats per decret i els tècnics municipals participarien en taules de treball, però no al plenari. Ara els partits tenen uns dies per presentar esmenes a la proposta, que seran debatudes en la propera comissió. Aquesta setmana han començat les obres de remodelació de les voreres de 8 punts de Terrassa. Els treballs de reparació de les voreres tenen una durada prevista d'un parell de mesos. Aquestes reformes s'adaptaran a la normativa d'accessibilitat vigent i afecta a diversos barris. L'Ajuntament ha iniciat aquesta setmana la remodelació de les voreres en 8 punts repartits per la ciutat. En la majoria dels casos es tracta d'enderrocar la vorera malmesa i fer els canvis necessaris. Després d'aquestes obres, el paviment dels carrers acabarà sent del mateix tipus que hi havia, panot gris o vermell segons el cas. Aquest dimecres, els operaris han començat les millores de les voreres del carrer Bartomeu Amat, situat al barri de Sant Pere. Les voreres treballades s'adaptaran a la normativa vigent d'accessibilitat. Les reformes estan situades a diferents punts de la ciutat, als carrers d'Amèrica i d'Holanda, al carrer Cementiri Vell, l'avinguda de Josep Tarradellas, confluència amb la plaça de les Magnòlies i el carrer de Vic. En el cas de l'actuació de l'avinguda Josep Tarradellas, la parada de bus situada en el punt de remodelació es desplaçarà uns metres durant les obres. Per evitar confusions, es col·locarà senyalització vertical provisional a la nova ubicació de la parada, així com cartells informatius. El conjunt de les reformes s'han adjudicat a l'empresa Conscaegara SL per un import total de 46.000 euros. La duració prevista per a aquestes obres és de 2 mesos. També us expliquem que un ramat de 120 cabres i ovelles pasturarà pel Parc Natural de Collserola per netejar els boscos i prevenir incendis. Es tracta, però, d'una prova experimental i, en cas d'obtenir uns resultats positius, s'adoptaria com a mesura complementària per prevenir els focs forestals. Un ramat d'uns 120 caps de bestiar pasturarà des de la primera setmana de novembre per diverses zones del Parc Natural de Collserola per netejar el bosc i mantenir en bon estat les franges de protecció d'incendis. Es tracta d'una prova pilot que s'aplicarà a les zones de Sant Medí, Sol i Aire i la Torre Negra i que, si els resultats són bons, podria convertir-se en una forma complementària a les màquines tradicionals per prevenir els focs. La duració de la iniciativa serà d'un mes i mig. El ramat que pasturarà per Collserola prové del Berguedà. Està format per un 90% d'ovelles i un 10% de cabres. Es tracta d'un sistema de prevenció d'incendis que vol evitar l'impacte generat per les eines habituals, essencialment maquinària, i reduir sorolls i emissions de gasos contaminants. És, doncs, per tant, una prova que nosaltres durant aquest mes i mig ho volem provar i la intenció és que formi part de la manera en què aquest Ajuntament, juntament amb maquinària de les empreses forestals, de la manera que manté les franges de prevenció de risc d'incendi. Perquè aquesta prova pilot tiri endavant sense entrebancs, el consistori demana a la ciutadania que es mantinguin les pautes de respecte per no espantar els animals i recomana mantenir la distància amb el ramat i no donar menjar al bestiar. Es poden aproximar i veure els animals però que no entrin dins del ramat. I ens poden venir sempre que vulguin a veure i preguntar-nos el que vulguin, però que no es posin al mig del ramat i els nens que no es posin molt al mig, perquè si no s'espantarien i poden anar a llocs on no haurien d'anar. En tot moment, els animals estaran acompanyats per les dues pastores que orientaran els ciutadans en el tracte amb el bestiar. Del 20 al 22 d'octubre arriba la desena edició de la Marató de Donació de Sang. Un dels objectius de la campanya és captar nous donants. L'any passat hi van participar 400 persones, de les que 300 d'elles donaven sang per primera vegada.
A Catalunya, cada any, prop de 100.000 persones necessiten sang per als seus tractaments i operacions. Per això, el Banc de Sang i Teixits de Terrassa impulsa diverses campanyes per captar donants. Una de les més importants és la Marató de Donació de Sang. Es farà durant 3 dies, els propers 20, 21 i 22 d'octubre, des de les 9 del matí fins les 8 del vespre a les instal·lacions de Mútua de Terrassa i amb la col·laboració de diverses entitats ciutadanes i centres educatius. Dissabte serà la jornada més festiva, amb actuacions, cercavila i sorteig de regals. Jo sempre espero la gran col·laboració de les persones humildes que realment són les que llevan el Banco de Sangre hacia adelante con sus donaciones. L'any passat més de 400 persones van participar a la marató. 300 van poder donar sang i d'aquestes 100 ho van fer per primera vegada. Des de l'organització destaquen la importància d'incorporar donants joves per substituir aquelles persones que ho han de deixar de fer. Doncs és importantíssim fer difusió amb donants joves, persones joves, que són els que agafaran el relleu en aquests donants que doncs ja per la seva edat, que han fet donacions fins als 65 anys de la seva vida, doncs comencin a agafar el relleu per aquestes donants. Aquest any la Marató arriba a la desena edició amb l'eslògan La sort de donar sang, per la salut de qui en dona i la sort de qui la necessita i la pot rebre. Vull felicitar el Banc de Sangs i Teixits per la seva feina, que és una feina que, a més de la donació de sang, a més de tenir un banc de sang per poder fer transfusions, per poder salvar vides, a més, és una tasca social i solidària. Els participants a la marató rebran una galeta de la sort que inclou un missatge d'alguna de les persones que s'ha pogut beneficiar de la donació de sang. Presentació oficial del nou intendent de l'àrea bàsica policial de Terrassa, Joan Carles Escobar, aquest dimarts a la tarda. L'ha rebut l'alcalde Jordi Ballart en una reunió que també ha comptat amb la presència de la regidora de Seguretat, Maruja Rambla. Escobar substitueix en el càrrec Antoni Flores, que va deixar aquesta responsabilitat al cos dels Mossos d'Esquadra el passat mes d'abril per incorporar-se a la direcció de la Policia Municipal de Terrassa com a intendent major. Escobar arriba a Terrassa provinent del Bages. De fet, ha estat al front de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Manresa durant els darrers 4 anys. Agustín Vacas és el nou entrenador del Terrassa Futbol Club en substitució de Toni Rodríguez, segons ha fet oficial aquest mateix migdia el club agarenc. Aquesta tarda el presentaran i ja dirigirà al vespre el primer entrenament amb la plantilla. Agustín Vacas, de 43 anys, va ser jugador del Terrassa Futbol Club per espai de 5 temporades en 2 etapes diferents. També ha defensat la samarreta d'equips com el Martinenc, el Barça B, l'Hospitalet, el Badalona, el Gavà i el Prat. Precisament amb aquest últim club va ser director esportiu i coordinador al futbol base. A més d'entrenador del primer equip, amb qui es va proclamar campió de tercera divisió i va aconseguir per primer cop l'ascens a la segona divisió B la temporada 2011-2012. Aquesta passada temporada va dirigir el Martinenc, el grup segon de la primera catalana. Toni Rodríguez ha deixat de ser l'entrenador del primer equip del Terrassa després que el Consell d'Administració del Club Agarenc hagi determinat cessar de les funcions com a tècnic a l'entrenador terrassenc aquest mateix dimarts al vespre. Aquesta decisió ha estat comunicada oficialment al propi tècnic que, juntament amb el seu ajudant i segon entrenador Sebastián Corpas, no continuaran dirigint el primer equip. La decisió presa no ha sorprès, ja que l'equip portava una dinàmica molt negativa de resultats, però algunes fonts apuntaven que es podria endarrerir en funció del que passés diumenge davant la visita del Manlleu a l'Estadi Olímpic. Recordem que el Terrassa porta 5 jornades sense guanyar, acumulant 3 derrotes consecutives contra els grans favorits a l'ascens, Peralada, Vilafranca i Olot. Això ha provocat que ara mateix els agarencs ocupin l'onzena posició amb 12 punts, a només 6 del play-off, tot i que els 3 primers, Peralada, Olot i Vilafranca, ja es troben a 16, 12 i 10 punts respectivament. Toni Rodríguez va arribar al Terrassa la temporada passada, primer per fer-se càrrec del filial de la primera catalana, però posteriorment va ocupar la banqueta del primer equip quan es va destituir José Luis Duque. La seva contribució va ser decisiva per frenar la dinàmica negativa de l'equip i mantenir la categoria. Els responsables del club havien confiat en ell per liderar un projecte ambiciós que passava aquesta temporada per pujar a segona divisió B. Els mals resultats, però, han precipitat la seva sortida.
I ara us parlem de waterpolo femení. El Club Natació Terrassa busca més competitivitat amb dos nous fitxatges. A les conegudes altes de Marta Recio i Noelia Mora, procedents del Sant Andreu, la setmana passada es van concretar les incorporacions de l'aragonesa Victoria Barrios i la nord-americana Sierra Smiley. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa canvia notablement respecte al de la temporada passada. Tot i que el club continua apostant pel planter, els quatre fitxatges han realitzats i que han de cobrir les baixes de Gemma Gutés, Maribel Cuesta i Paula Leiton provenen de fora de l'entitat, una clara aposta per donar un salt de qualitat des del punt de vista competitiu. A les conegudes altes de Marta Recio i Noelia Mora, procedents del Sant Andreu, la setmana passada es van concretar les incorporacions de l'aragonesa Victoria Barrios i la nord-americana Sierra Smiley. Barrios, de 28 anys i defensora de boia, ha jugat la passada temporada a la Lliga Holandesa. Coneix la divisió d'honor del seu pas pel Saragossa, on s'ha format com a waterpolista i té experiència a la Copa Len. Mi pareja tuvo trabajo aquí, entonces me vine aquí y digo que mejor manera de integrarme en Terrassa como puede ser jugando al waterpolo, que es lo que me gusta siempre, lo que me ha gustado siempre. Smiley, de 22 anys, destaca per la seva força física i això ha de servir per potenciar encara més la posició de boia amb la marxa de Leiton al Club Natació Sabadell. Procedent de la Universitat de Berkeley, els consells de la catalana Roger Tarragó l'han animat a provar l'aventura europea. Estic molt contenta de poder jugar en la posició de boia. És el que estava acostumat a jugar en el meu anterior equip, però jugaré on em digui el meu entrenador, amb l'objectiu de donar el millor de mi mateixa. Amb aquests quatre fitxatges, l'objectiu de l'equip de Xavi Pérez no és un altre que millorar el paper de la temporada passada. Estem molt il·lusionats. Com a objectiu principal ens marquem el millorar la resta de temporades. Gràcies a aquestes quatre incorporacions sabem que ho podrem fer, que hi treballarem dur perquè així sí, que ens esforçarem molt. Sé que pel club és un esforç i una feina molt gran. Quan van entrar ens van dir i van insistir molt en que ens ajudarien i així ha sigut. El debut del Club Natació Terrassa serà aquest dissabte a la piscina del Madrid Moscardó de Madrid. Els carboners s'han retrobat amb la victòria aquest cap de setmana al guanyar el Reus Deportiu a domicili per un ajustat 19-20. Els agarencs no van tenir un bon inici de partit encaixant un 12-0 a la primera meitat. A la segona, els carboners van aconseguir capgirar el marcador gràcies a tres assajos consecutius. Tot i així, el Reus hagués pogut guanyar si hagués transformat un drop en els últims instants del partit. Menys fortuna va tenir el segon equip dels carboners, que va tornar a encaixar una contundent derrota, 89-0 contra el Badalona. L'equip femení, per la seva banda, també va perdre 10-15 davant els Sitges. El Cinema Catalunya ha projectat aquest dimarts al vespre el documental Sasha, de Fèlix Colomer. Es tracta d'un projecte de final de grau de l'ESCAC, l'Escola Superior de Cinematografia i Audiovisuals de Catalunya. El seu director ens ensenya com és la vida d'un nen ucraïnès que viu entre dos mons, un amb la seva família biològica a Nicopol i l'altre amb la seva família d'acollida catalana de l'ONG TANU, Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna. L'entitat TANU realitza acollides d'infants de la ciutat de Nicopol des de l'any 1999. Els nens i nenes que acull tenen entre 6 i 17 anys. A partir d'aquesta edat ja no poden venir en acollida, però des de l'ONG se'ls fa un seguiment fins passats els 20 anys. La regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, ha assistit a la projecció d'aquest documental. Fins al 30 d'octubre es pot visitar l'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran l'exposició de dibuix La contradicció desconeguda, de Lluís Paloma, conegut també com a Patinet. La mostra agrupa 17 dibuixos fets per Lluís Paloma durant els darrers anys. La presentació oficial de l'exposició, La contradicció desconeguda, es feia el passat dissabte. Amb imatges d'aquesta mostra acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos durant aquests minuts. Que vagi bé. Bona tarda.